Oh, molt positivament, no només pel resultat, que a mi no m'agrada només guiar-me, a l'hora de fer valoracions de temporades no m'agrada només guiar-me pels resultats, sinó per el treball de l'equip, l'ambient de l'equip i el nivell de compromís de l'equip, que crec que ha sigut molt bo, que és el que sempre busquem, no? Sobretot més enllà dels resultats, l'ambient, el compromís i aquest tipus de coses que per mi, ara per ara i en el club on estem, és més important que altres coses. Potser que tots plegats en vam aprendre molt de la temporada passada. Jo crec que, sobretot a mi, em va ajudar molt a veure moltes coses, a saber portar el dia a dia d'una manera diferent, a exigir a la gent d'una manera diferent, potser la manera que teníem de portar els entrenaments i tot plegat el dia a dia era diferent a la temporada passada d'aquesta. Sí que és veritat que això ja me'n vaig donar compte a meitat de la temporada passada, però com que vam entrar en una dinàmica bastant negativa, doncs potser va ser complicat de canviar. Aquest any, a nivell de jugadors, només hem tingut un canvi, la resta ha sigut pràcticament el mateix, amb la qual tampoc no és que els jugadors hagin sigut diferents i haguem treballat d'una manera diferent, sinó que bàsicament això, no? el canvi de xip, d'aprendre dels errors de la temporada anterior, i aquest any ens ha ajudat molt. Sí, jo considero que l'equip on estem i tal com està muntat l'equip, que són gent que al final tots treballen, estudien i de més, ens hem de centrar també més en aspectes emocionals que no físics, no? Tot i que evidentment és important el físic, però a vegades és més important el saber gestionar emocionalment el grup que no físicament. I amb això jo crec que hi ha hagut un canvi de xip i crec que a millor. Per la població no ho sé. Per trajectòria del club jo crec que sí. Jo crec que és un club amb solera, és un club dedicat a l'esport des de fa molts i molts anys, que ha tret esportistes durant molt de temps i els segueix traient. No cal que siguin grans esportistes, però som un club formador i del que en van sortint principalment waterpolistes, Eric Marsal, Fran Sánchez, gent de la meva generació que també va sortir d'aquí, va anar a altres clubs de divisió d'honor a jugar. És un club amb tradició solera. Que ens ho mereixem? Jo crec que sí. És una prova més de que el club treballa bé. Això no vol dir que sempre haguem d'estar aquí, perquè crec que és molt difícil mantenir-ho. Però que la idea hauria d'anar per aquí, sí, també és cert que jo crec que passarem anys més complicats, jo no sé si estarem en aquesta divisió o no, però hem d'estar preparats per això i que la idea del club és treballar en aquest sentit, jo crec que està clar. Home, jo crec que des de fa un parell d'anys la idea era aquesta, no? Aquí va haver-hi un forat d'edat molt important en el que hi havia primer equip i la següent categoria que hi havia eren alevins, que tenien 10 o 11 anys, amb la qual ara és quan enllacen aquestes categories, han enllaçat amb el primer equip des de fa un parell d'anys. Són gent que tenen moltes possibilitats i el que hem d'aconseguir és que hi hagi aquest compromís. Compromís amb el club, compromís amb l'equip i que als nanos els hi agradi. Aquesta és una de les feines a fer, que jo crec que com a qualitat la tenen i els hi falta potser o creure en les seves qualitats o agafat aquest compromís que potser encara és el que ens acaba de faltar una miqueta. Potser no ens és lleig dir-ho perquè no vull treure importància a ningú, no? Però jo crec que hi ha 3 o 4 jugadors que no és que hagin fet un salt important, que ja tenien aquesta qualitat, sinó que han agafat aquest rol d'importància en l'equip, que ells s'han vist importants i que han ajudat molt a que la cosa hagi funcionat bé, no? Sobretot gent de Lluís Casellas, Nil Marsal, Àxel Contreras, que a més són nanos d'aquí de tota la vida, que l'any passat van patir molt, i aquest any és com que s'han tret la careta, s'han desmelenat i han dit, bueno, aquí anem a lluitar doncs, perquè el club estigui, l'equip estigui on es mereix. No? I jo crec que són peces claus que aquest any ens han ajudat a que la cosa hagi funcionat bé. Si el canvi no és traumàtic, si no hi ha una part important dels jugadors grans que deixa l'equip, si no és així, jo crec que aquest canvi es pot anar fent paulatinament i poder intentar mantenir aquest nivell. Jo no sé si ho aconseguirem. Que hi ha qualitat? Sí. Que es podrà aconseguir mantenir el nivell? Ja no depèn només de la qualitat del jugador, sinó que crec que hi ha altres coses que ens poden fer, doncs, d'alguna manera, davallar aquesta categoria que tenim. No? Sí, jo crec que sí. Jo crec que l'any passat
después del patiment, va ser com una miqueta el tornar a disfrutar de jugar a polo. Aquest any és cert que serà, és a l'inrevés, o sigui, hem disfrutat jo crec que durant tot l'any i ara ens ve una competició de més a més, que jo crec que, bueno, d'alguna manera és seguir mantenint el ritme de treball fins a pràcticament finals de juny. Jo crec que aquesta primera fase juguem amb Júpiter, Santa Eulàlia i Mataró B, que són equips que en principi no hauríem de tenir problemes. Lo important vindrà després, als quarts de finals i a aquesta espècie de Final Four que es fa, no? Jo crec que aspiracions hi han, serà molt difícil perquè a més aquest any està el Poblenou, que és l'equip que ha pujat, que no és el Poblenou de l'any passat, amb el qual és d'un nivell important, tot i que aquí a casa el vam guanyar, no? Però que lluitarem per intentar-ho aconseguir, segur. Sí, potser sí, perquè jo crec que en allà, tot i que va ser el final de la temporada, la gent se'n va donar compte, no? De que estàvem arrossegant una dinàmica negativa que no era la realitat de l'equip. En allà no teníem cap tipus de pressió de res, havíem aconseguit l'objectiu que al final ens havíem marcat, que era mantenir la categoria, i com et deia, no ens jugàvem res, la gent jugava per disfrutar, sense cap pressió, i jo mateix no en tenia cap, i allà potser sí, no?, que la gent es va donar compte de dir, ostres, potser no ho fem tan malament com ens pensàvem, i això ha ajudat, evidentment, a començar la temporada d'una altra manera. Molt complicat. Jo crec que aquí doncs, el club ha de fer un gran esforç perquè a més ens ve un equip de Ceuta. Però no sabem encara perquè normalment aquestes alçades de temporada, inclús durant els mesos d'estiu i setembre, ja poden passar moltes coses. Ja se senten veus d'equips que poden desaparèixer, d'equips que no continuaran. Llavors, depenent de tots aquests moviments, ara podem ser tres catalans i potser ens plantem al setembre-octubre i en som més o en som menys, perquè no sabem mai les realitats econòmiques dels clubs, a vegades no se saben mai. Llavors és difícil planificar a nivell econòmic i a nivell esportiu, planificar la temporada, ara, o sigui, la temporada que ve, al mes de maig. Però de totes maneres treballem amb una idea que és la que en principi hi hauria de ser i amb això treballem. És una de les opcions que de fet ja hi ha hagut alguna reunió a nivell de gerències i de més amb els tres clubs catalans i és una de les opcions que sopesa, no? Jo crec que tot el que sigui estalviar costos serà benvingut. Sé que esportivament no és el millor, però de la mateixa manera que el club i la vila doncs, d'alguna manera es sacrifica en aquest sentit, doncs nosaltres esportivament farem el que calgui per estalviar costos i encara que esportivament no sigui la millor opció. Bueno, sí, però no tant. El primer que canviaré serien els dirigents que hi ha de la Waterpolo. És fàcil dir-ho, però al final jo crec que són gent que porta molts anys. No és que estigui funcionant malament, però jo crec que com a tot arreu, com a qualsevol empresa i com a qualsevol equip inclús, les coses necessiten renovació. Renovació, idees noves, bueno, doncs bàsicament això. No ens podem quedar amb tot el que ha funcionat fins ara seguirà funcionant. I per mi és una de les claus. A partir d'aquí, a nivell de federacions i de clubs i de més, jo crec que hi ha moltes coses a canviar, però és molt difícil.